Martí, endavant. Moltes gràcies, president. Moltíssimes gràcies, senyores i senyors diputats, pels seus comentaris, per les seves observacions, per la seva paciència en escoltar-nos. Soc l'última al final d'una llarga sessió. He pres notes molt ràpidament, per tant, permetin-me que faci un resum una mica compilat, potser no adreçat a cada una de les seves molt amables preguntes i observacions. Ens preguntava el diputat Bosch o comentava aquest tema d'intentar incardinar i fer un tot coherent a aquesta llei o aquesta proposició de llei, la llei de transparència i la llei electoral. Absolutament d'acord, absolutament d'acord. És així. Nosaltres creiem a Sobirania i Justícia com s'han d'enfocar, i d'aquí el meu comentari sobre l'esment, la menció sobre la sindicatura electoral catalana, aprofitar la benentesa que aquesta llei, si tot va bé, serà vigent molt aviat. Ens preguntava també sobre les vies legals en relació a l'informe que havia fet públic a l'Institut d'Estudis Autonòmics, que podia portar a terme una consulta o un referèndum. I preguntava la nostra opinió sobre si a nosaltres aquestes vies legals et s'haurien tots els mecanismes possibles o obríem alternatives. Evidentment, la via més convenient és la via legal, això és evident, i és aquí on hem d'abocar absolutament tots els nostres esforços, les nostres energies, els nostres recursos, i és aquí, diguem-ne, on hem de començar a caminar. L'encarcarament del sistema jurídico-polític espanyol, la manca clara de voluntat política de preguntar les preferències constitucionals a escala subestatal i també la manca d'una regulació que articuli la secessió bilateral fa necessari que ens apliquem amb el coneixement de vies alternatives. Però el més convenient per uns i pels altres és intentar arribar a trobar quina és la via dins de totes aquestes 5 vies que explicitava l'Institut d'Estudis Autonòmics. Sobre el tema que comentaven per aquí les representants de la CUP, d'Iniciativa, sobre el tema de l'expansió dels drets socials permetent el vot als majors de 16 anys, ho he comentat a la meva intervenció, excel·lent idea. Crec que hem d'anar en aquesta línia, que això ens connecta amb un debat molt seriós que fa anys que està establint els països més avançats socialment a Europa. Per tant, perfecte, i és una de les coses molt bones que té aquesta llei. També ens congratulem del fet que el president de la Generalitat no pugui tombar una proposta de consultar que venia precedida pel acompliment de tots els preceptes establerts per la llei i les signatures necessàries. Sobre la molt interessant intervenció del diputat Pedret, no sé si ha quedat prou palès amb la intervenció, jo almenys era el que jo volia. Per mi, jo vinc a discutir o he vingut a parlar o a explicar la nostra opinió d'una eina que ha de servir per la participació ciutadana, i de fet, si vostè repassa els apunts que jo m'he preparat per aquesta intervenció, la major part d'ells jo he parlat d'aquests aspectes de participació ciutadana. Per tant, clarament aquesta és la posició de Sobirania i Justícia. A aquestes alçades de pel·lícula, senyor Pedret, parlar de reforma constitucional és, sincerament, és poc convenient. És poc convenient, perquè és absolutament, diríem, pràcticament impossible, i per tant hem d'intentar explorar les vies d'aquelles coses que tenen més possibilitat de constituir-se, de materialitzar-se. Sobre aquesta idea de sobiranies compartides, efectivament és així. El paradigma global ha fet evolucionar el format de l'Estat-nació. Des de Westfàlia, el 1648, l'Estat-nació ha evolucionat extraordinàriament. Però, malgrat el que diuen algunes veus, la decadència de l'Estat-nació segueix més vigent que mai, perquè ha treballat, s'ha flexibilitzat i avui en dia segueix sent un element de configuració política absolutament vàlid. I per això segueix sent un instrument
que apel·la a aquelles minories nacionals que volen, a través d'aquest instrument, veure preservat els seus trets identitaris, maximitzar el benestar de la seva comunitat i avançar cap al perfeccionament democràtic. Avui l'Estat-nació segueix sent un instrument vàlid i legítim al que podem aspirar les minories nacionals. Quan el senyor Rodríguez, moltes gràcies pels seus comentaris, senyor Rodríguez, comentava la importància que té en un estat democràtic seguir i fer respectar les lleis, jo aquí m'havia apuntat legalitat versus legitimitat, però ja el senyor Rull s'ha avançat, jo no ho podria dir ni millor ni amb millors paraules. Sobre aquesta tensió que es produeix amb l'estat democràtic entre legalitat i legitimitat, no en parlem només a Catalunya el 2013, ja fa molts anys que els estudiosos de la democràcia parlen d'aquestes disfuncionalitats. Alexis de Tocqueville, La democràcia a Amèrica, el primer volum que va publicar el 1835, ja en parlava d'aquestes disfuncionalitats, i ell, que avui en dia és un dels estudiosos que segueix sent una veu més important en el tema de sociologia i ciències polítiques, ja deia que quan la legalitat ultrapassava, superava, condicionava la legitimitat, clarament el que havia de prevaler era la legitimitat. Això ho deia Alexis de Tocqueville, que no era català, era francès, no ho deia l'any 2013, ho deia el 1835 amb el primer volum de La democràcia a Amèrica. I no sé què més dir, m'assumo a tot el que ha comentat la presidenta de l'ANC, la presidenta d'Òmnium, i ja està. Moltíssimes gràcies per tot.